Mirando vuelta. Mira las fotos. Ah, para grabar un vídeo. Però el cul de la teva neboda aquí, també. No, això és de la Marina. El cul d'aquí. Però la meva neboda pot ser de la Ves Marina. al congelador si vols saber què Que comencem. Vinga, va, La que vulguis. Quants tens? Quants tens? Quants milladors tens tu? Aran! Mira dintre, mira dintre. Marc! Què fas, tio? Ves. No gravis. Oh. Tati! Guarda un congelador! Hola! Ara que vagi d'una neboda per la plaça. Mira la petita. Guapa, eh? Aquesta pinta no. Sí, home, sí. Aquesta pinta no. Guarda la camisa. Guapa, guapa, eh? Dic ampolla. Vinga, segueix la volta. Ah, és que no vaig en bici. Sí, és guapa, tio. Mai portat un papiro com aquest. Mai més, vull dir. Eh? Se està posant un vídeo d'aquí a quants minuts. Jordi, faràs mal, Jordi. Jordi, faràs mal. Sí, en bici, home. Si no m'hi cau la sabata d'aquí, tampoc. Vinga, sí. S'alegria. Que ja m'havies vist en aquesta bici. Quin color era? Al desmuntar l'aliment brutat. Espera, Tati, diuen. Ah, espera, diuen. Home, sí, ja va bé. Ves cap allà. Espera que vaig, Dante. Pantalón Manolete. Sí. Jo el vaig a posar A la plaça, Dante. Va a la plaça. Això és per anar amb bici. Això és per anar amb bici, no és per fer com Ramon Noel. Ja sé per què és això, eh? És per fer una Això es profesional. ¿Dónde voy yo con mi bici de calor? Hola, Santi. ¿Dónde voy yo con mi bici del decalón? Que guapa, eh? Professional total. Santi, posa't a sobre aquesta. A sobre. Dante, posa tu, va, posa tu. A sobre les dejanos, fica't aquí i tranquil·litza-te, ¿vale? Posa't aquesta. T'hi cabran aquí? T'hi cabran aquí, els cuiners? Ja em sé buido, tio. Tu aguantes sentats aquí, eh? No. Sí, com el dia que vam acabar la meva. Eh, Bueno, Santi,
Espera, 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 que no podré. Té un munt de galantes. Molt encantats amb la bici. És que no passava aquesta bici. Si no, dies i dies dient tu. La bici està a casa d'Anna. Tu vas veure la bici, oi, Marc? La Mar la va veure. I no va dir res a ningú, oi que no? Ah, sí? Això li vas dir? Sí, jo fa que no vaig en bici. Espera, mira. Vamos. Caic, si no és que em caic. Clar, tio, fins que no tingui pràctica... Això ho he d'omplir-ho. Sí. No t'agrada la bici del papa? Yo me la gusta. Per què vols quedar-te? ¡Es caro! Apa, eh? Ah.